Manuel Alcaraz, conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació. Bon dia. Bon dia. M'havien dit moltes coses en la vida política, però amo de Satán, no. De seguida parlem de Satán. Primer li volia recordar les declaracions d'este cap de setmana, tant del president de la Generalitat com de la vicepresidenta, de Mònica Oltra, que parlaven que ja s'ha trencat, no?, ese matrimoni entre corrupció i el nostre territori i la Comunitat Valenciana per les polítiques del Botànic. Vostès parlen de polítiques de butxaques de vidre. Què vol dir això? Bueno, jo crec que una de les primeres condicions per a recuperar la confiança de la ciutadania davant les institucions i per a previndre la corrupció és la transparència en general. Jo sempre dic que la transparència no és la garantia absoluta, no és la vacuna absoluta. És un tallafoc, però tots sabem que si n'hi ha un foc molt gran en un bosc, les flames salten per damunt del tallafoc. Però és evident que genera un clima de confiança en la ciutadania i genera al mateix temps unes obligacions davant de, per als polítics, per als funcionaris, de transparència, que és el primer element, l'element més remot de prevenció. Jo crec que això s'ha aconseguit. Nosaltres estem parlem ja del rango de milions de visites al portal de transparència en 3 anys. Tenim diversos mecanismes, després parlarem de Satán, si vols, i ens trobem davant, diguem, d'una comunitat de les més transparents en aquest sentit d'Espanya. Hem aprovat diverses normes, d'inspecció general de serveis, de lobbies, etc. I jo crec que en aquest sentit sí que hem aconseguit que la Comunitat Valenciana fora notícia per causa de la corrupció i passi a ser notícia, encara que no siga tan cridanera, per el desenvolupament de mecanismes. Estem absolutament contents? No, es queda molt per fer, evidentment, com tot el que fem el Botànic. Estem prudentment contents, però necessitem més temps. De moment queda posar en marxa Satán, no? Quan estarà disponible? Anem a veure, Satán és un sistema informàtic complex que el que fa és creuar diverses bases de dades que estan en possessió de la Generalitat o bé d'alguns organismes privats o semipúblics, com col·legis professionals, etc., i que tota la informació estava ahí, però és pràcticament impossible de recuperar en un temps raonable, mentre que ara el que aconseguirem en uns mesos, progressivament, serà que tot això efectivament quede creuat i salti una alarma encara que apreciem algo que no funcione bé. Ahir, per exemple, en una conferència que va organitzar l'Agència Antifrau sobre el Dia Mundial contra la Corrupció, contava algú que s'havien detectat que en un lloc 400 empreses que tenien tots el mateix domicili social. Òbviament això no és normal. Però el que ens podrà dir nosaltres, en aquest cas el Satán, en temps real, és si totes les empreses que contraten la Generalitat han tenen el seu domicili social. I si 400 estan en el mateix lloc, saltarà una alarma. Quan salta l'alarma el que anirà és la Inspecció General de Serveis. No és que vagi un robot, al final són persones que actuen i que faran una investigació tècnica, jurídica, adequada. I si se troba algo que pugui tindre a veure la corrupció, s'anirà a l'Agència Antifrau, s'anirà a Fiscalia i ja està. Això anirà posant-se en marxa progressivament. Això no n'hi haurà un dia en què ja funciona Satán, no?, per dir-ho d'alguna manera, anirem a poc a poc. Estem començant treballant en contractes, en subvencions, fonamentalment, i això una primera presentació en temps real la farem la setmana que ve. La setmana que ve també tenim alguna cosa important, que és la presentació als màxims mandos policials a la Comunitat Valenciana, perquè és una eina que hem parlat amb el delegat del govern i el general de la Guàrdia Civil, el cap superior de policia, perquè sapiguem que està també al seu servei, per dir-ho d'alguna manera, que podran aprofitar-lo per investigacions. Diu vostè que aquesta eina s'aplicarà de forma gradual, però quan començarà a activar-se? Comença a activar-se, per dir-ho així, la setmana que ve. Ara, quan estarà plenament en funcionament? Això està controlat per una llei. És una eina molt potent que pot afectar drets fonamentals. La llei està previst que comenci a funcionar en primavera. Diguem, el desenvolupament reglamentari i el ple funcionament ho tenim calculat al voltant del mes d'abril, aproximadament. I què podrà evitar, Satán? Posem un altre exemple. Pot evitar que, per exemple, si n'hi ha un número desconsiderat de subvencions a una mateixa empresa,
o al revés, que n'hi hagi una mateixa empresa o una mateixa ONG o una associació de qualsevol tipus que té molts domicilis socials, saltaria també el sistema. Sistemes de contratació inverossimilment alts a una empresa en diverses activitats que no tinguin res a veure, o sigui, tot això saltarà l'alarma. Prevenció i detecció de casos de corrupció convindrà en mi també que... Corrupció o de males pràctiques. Jo, en aquesta fase en la que hem entrat, després de quasi 4 anys sense un cas de corrupció conegut important en aquests anys en l'àmbit de la Generalitat, crec que cal començar a desdramatitzar. Males pràctiques sempre n'hi haurà, en qualsevol administració, perquè estem parlant no d'un problema de que les persones siguin roïns o bones, estem parlant d'una complexitat tal que afavorís que els roïns puguin funcionar mal i aprofitar-se, però també simplement que l'administració puga cometre errors. Crec que hem de situar-nos en aquesta desdramatització i que sigui al mateix temps un factor de modernització de l'administració. Es permetrà tindre molta informació per a millorar l'administració, encara que no n'hi hagi males pràctiques. Perquè la corrupció, perquè les males pràctiques, com diu vostè, afloren, fa falta també gent valenta que ho denuncie, no? Ahir, precisament, en aquesta xerrada que feia vostè referència de l'Agència Valenciana Antifrau, escoltàvem a la denunciant del cas Acuameta, Gràcia Ballesteros. L'escoltem. La lucha es muy desigual. El poder, quiero decir, ellos tienen todo el poder y tú eres un ciudadano, un individuo que lucha simplemente, pues eso, con sus ahorros y con nada más. Bueno, pues en este caso mi historia es de éxito porque la justicia me ha dado la razón en el ámbito laboral. Me ha dado inicialmente la razón en el sentido de que se está instruyendo la causa penal, ya se verá. Entonces, mi caso es de éxito en ese sentido, ¿no? Hay muchos alertadores que o bien se quedan económicamente asfixiados y no pueden continuar defendiéndose ni siquiera desde el punto de vista laboral, les asfixian con querellas por revelación de secretos o por difamación, que tienen una situación mucho más complicada. Gràcia Ballesteros, denunciant del cas Acuamet, apuntava a aquestes coaccions, no? a tot aquest calvari que han de passar moltes voltes les persones que denuncien la corrupció. Estan sent més protegides? Sí, jo l'entenc. Jo, abans de ser ara conseller, en una època anterior, també vaig dirigir una organització en Alacant contra l'especulació urbanística i la corrupció, en temes, fonamentalment el tema Rabassa, el pla Rabassa era el més conegut, i tots hem passat per situacions més o menys semblants de pressió, denúncies, dels corruptes, amenaces, que algunes han quedat en textos judicials, etc. I, evidentment, no podríem estar parlant de la lluita anticorrupció si no hagués hagut gent valenta, con gràcia, que se va enfrontar. Crec que s'estan donant passos importants. La llei de l'Agència Antifrau, també en la llei del Satam, figura la protecció, diria una protecció qualificada per a funcionaris, perquè són els que poden tindre una informació de primera mà i al mateix temps sentir-se especialment pressionat per moltes raons. I jo crec que ahir és un factor capital i que estem avançant. Però és veritat que moltes de les coses que ací parlem seria bo que n'hi haguera una llei estatal, una llei estatal perquè pot afectar la legislació bàsica de tipus penal o de tipus processal, i seria bo que l'Estat central prengueren mesures anticorrupció i per la transparència. Dissortadament, ni el govern anterior ni el govern actual estan tenint una actuació molt decidida en aquestes matèries. Un altre dels passos fets és l'aprovació del projecte de llei de la Sindicatura de Greuges, una llei en contra de la col·locació discrecional en aquesta institució estatutària, però no està tardant massa, senyora Alcara? Bueno, és una llei molt antiga. La llei del Síndic de Greuges va ser de les primeres que va aprovar l'autonomia, no? I el que vam acordar, hem estat estudiant, hem parlat amb l'actual sindicatura, que ens ha ajudat i ha tingut una actitud de lleialtat institucional absoluta, és en tractar de detectar els elements de modernització. Un dels que veiem és que n'hi havia massa capacitat de llibertat mal entesa, probablement, en la institució per a triar a la seva pròpia gent. Jo crec que això avui en dia no s'entén i que és un bon element que un òrgan d'aquest tipus tinga molt més reglada el personal que funciona. Malgrat això, no dic
sigui una situació escandalosa, etc. Una situació, diguem, anormal. I anem a corregir-la. Estem en el període d'esmena, no s'ha presentat cap esmena a la totalitat, la qual cosa és bona. Cal una majoria qualificada, en la qual necessitaríem que algú dels partits de l'oposició votara a favor. Estem disposats a ser molt generosos en l'acceptació d'esmenes, faltaria més, i esperem que abans que acabi la legislatura aquesta llei pugui estar aprovada. Una altra llei que previsiblement no arribarà a aquesta legislatura és la llei del govern obert. Quins punts clau conté? És una llei molt llarga, és una llei molt complexa. Si, en este moment està en el Consell Econòmic i Social, encara té que passar també pel Consell Jurídic Consultiu, seria la llei, diguem, de govern obert, d'integritat. És una cosa que va més enllà de la transparència perquè arreplega altres qüestions de prevenció de corrupció, de participació. Seria també una llei de participació social, de foment de l'associacionisme, per exemple. Seria la més moderna d'Espanya, la més avançada. Facilita molt els mecanismes d'intervenció i de participació de la ciutadania en els assumptes públics. Els assumptes públics quotidians, no estem pensant sempre en referèndums, perquè al final el referèndum tots veiem que tenim tots algunes crítiques que fer-les, no?, la generació de referèndum, però això en qualsevol cas està legislat d'una altra manera. Facilita molt l'accés a la informació pública. Cal entendre que no n'hi ha un dret constitucional, diguem, a la transparència. Lo anem construït via lleis, i lleis que sempre actuem en una por, i és que l'Estat central pugui legislar d'una manera més restrictiva que les comunitats autònomes. Una vegada ja ha passat, o està passant alguna sentència preocupant del Tribunal Constitucional o del Tribunal Suprem. I, per tant, estem tractant d'ampliar el marc d'accés de la ciutadania. Una altra novetat serà millorar molt els nivells d'independència i de capacitat d'autoregulació en els seus mecanismes de funcionament del Consell de Transparència. Després hem incorporat tota una sèrie de coses que actualment estan per via reglamentària desenvolupant l'actual llei de transparència, les incorporem a la llei perquè el seu blindatge siga millor. Generem coses com els pressupostos participatius. Comencem a establir normes perquè els pressupostos participatius puguen estar. Avancem en major obligació dels ajuntaments. Fonamentalment pensant en l'ajuntament gran. Enllaçant amb el que diu vostè del Consell de Transparència, li volia preguntar quin abast té la mesura que acabem de conèixer este matí, publica el diari Levante, i s'invaliden les clàusules confidencials en els acords. Jo vaig a dir una mesura de la independència del Consell de Transparència és que jo m'he assabentat este matí, venint cap ací, també llegint-lo en el periòdic. El Tribunal de Transparència és un òrgan en el seu funcionament radicalment independent, encara que, diguem, estigui ubicat en la nostra conselleria, que l'estic veient en pantalla, i que facilitem el personal, etc. Però, diguem, les seves resolucions les fan en deliberacions absolutament internes i jo no he intervingut mai, ni sabia que estava aquesta qüestió. Fins on he pogut llegir? Anem a veure, no crec que el Consell de Transparència fixi un principi general de futur, sinó que el que ha dit és que en un cas concret que afecta a CACSA, crec que a l'Oceanogràfic, s'havia signat un contracte en el qual figuraven unes clàusules de confidencialitat. Com són de confidencialitat fins ara, jo no sé el que diuen aquestes clàusules. El que ha dit el Consell de Transparència, continuo dient, del que he pogut llegir en un periòdic, és que allò va més enllà dels temes que la llei permet que no siguin públics. És a dir, la llei permet que no siguin públics temes que afecten a la intimitat, que afecten a la seguretat, per exemple, o qüestions que estiguin en un òrgan judicial, etc. El Consell ha entès que no és ningú d'aquests casos i que, per tant, obliga a CACSA, i en el seu sentit, a la Generalitat, a fer públic aquests contractes. Contra aquesta resolució, CACSA tindrà que veure què opina, pot acatar-lo,
o podrà anar als tribunals i, diguem, recurrir esta resolució. Ja veurem com queda. Vostè diu que s'ha assabentat això avui per la premsa. Com estan les relacions de la seva conselleria amb el Consell de Transparència? Jo diria que les relacions han anat millorant, paulatinament. Jo sempre dic que el Consell de Transparència està fent una gran labor. Jo vaig tindre que prendre una decisió molt complicada a principi de legislatura. La llei de transparència actual va ser l'última llei aprovada en un ple de les Corts en l'anterior legislatura. I la va crear aquest organisme sense recursos econòmics, ni de personal, ni d'espai, etc. I jo no tinc que actuar segons la llei. Podria fer dues coses, o no crear, diguem, haver obviat la llei, o haver intentat un canvi del Consell, o crear el Consell, diguem, incitar a les Corts, que tenen que triar els membres del Consell, i és el que vaig fer, perquè pensava que és un òrgan molt important. Ara bé, a partir d'ahir hem fet una sèrie de crítiques al mateix Consell, que són raonables, tenen raó, i hem anat millorant-la. Sobretot hem anat ficant unes partides pressupostàries molt més grans, creixents. Hem arreglat via algunes reformes puntuals de la llei, perquè segons la llei del Partit Popular no podien rebre ni dietes pràcticament, ni indemnitzacions, i per tant, diguem, en una situació una mica molt complicada. No tenien personal, ara n'hi ha algun personal, i les falta personal. Problema. O canviaven la llei en conjunt o no podíem atorgar-li un major nivell, diguem, d'independència formal. Això és el que estem fent en la llei. De totes maneres, cal dir una cosa, aquest òrgan està blindat un any i mig més, aproximadament, perquè no n'hi haurà cap canvi fins que no acabi el mandat els membres que estan ara. Faltaria més, és a dir, això sí que seria una intromissió il·legítima. Li pregunto per les crítiques que ha rebut la transparència del Botànic en les últimes setmanes. Transparència en quant a la publicació de llistes d'espera. Diuen el Partit Popular que ha anat a pitjor. Li ha dit alguna cosa vostè a la consellera Barceló? Jo no tinc que dir-li res, ella és absolutament conscient, però el Partit Popular reiteradament comet un error, i és dir que no n'hi ha transparència en aquells temes que no li agraden. Jo moltes vegades he sentit dir, per exemple, que un viatge del president que ha fet a tal lloc, no n'hi ha transparència perquè ha costat molt diners. I jo pregunto ingenuament als diputats del Partit Popular, i vostè com sap que ha costat això? Diu, ah, perquè ho diu vostè en el portal de transparència. Si està en el portal de transparència és que n'hi ha transparència. Sembla que n'hi ha hagut algun desfase en les publicacions de sots llistats. S'està mirant, és el que jo sé. Diguem, nosaltres el que velem és pel funcionament global i sempre estem, diguem, nosaltres tenim una espècie de cèl·lula interna en la conselleria de millora, d'anar millorant el conjunt del portal junt la Direcció General de Tecnologies de la Informació i la Comunicació. I quan arriba un problema com aquest, se parla en la conselleria i se tracta de buscar mecanismes normalment per a alleugerar processos. Jo espero que això pugui accelerar-se. Però, evidentment, no n'hi ha cap intent d'amagar això. Puc dir que fa un parell d'anys jo vaig tindre una reunió en la Direcció de Transparència Internacional d'Espanya, en la qual el que demanava és que entre els ítems que valoren en totes les comunitats autònomes, una que figurara fora les llistes d'espera, perquè crec que, òbviament, és una de les coses que els ciutadans més necessiten saber. Si ens hem equivocat, si anem per darrere del temps o el que siga, és un error nostre, és un error del Consell, evidentment. Estem per assumir també errors, perquè això és l'única manera d'avançar, però crec que això està molt bé que es pugui individualitzar un error. Nosaltres en aquest tema sempre diguem el mateix, quan el PP ens ataca, miren, vostès, és que era tot, era un error, perquè tot era opac, no? Per tant, nosaltres assumim un error i lluitarem per canviar-ho. Li faig l'última pregunta i de seguida obrim l'entrevista. Avui es reuneix a les 12 el Consell Valencià de Cooperació per a fer balanç de l'any i per a establir els plans de futur. Resumidament, quins seran? Anem a veure, i com ha sigut enguany?
Jo crec que ha sigut un bon any per a la cooperació valenciana perquè és l'any de consolidació definitiva de la recuperació de la cooperació. Nosaltres, l'objectiu que teníem quan arribàvem al Consell en aquesta matèria era, dit d'una manera una mica engolida, però crec que el telespectador m'entendrà, recuperar l'honor perdut de la cooperació valenciana. En un tema tan sensible que el nom de la comunitat valenciana haguera quedat en el fang era insuportable, insuportable. Com a poble, com a institució, com a realitat en un món tan dolgut per moltes coses. No? Vam fer una llei, estem desenvolupant reglaments, esperem que abans que acabi l'any, si no és una qüestió purament d'agenda, se crearà l'Alt Consell Consultiu en ODS, l'Objectiu de Desenvolupament Sostenible, serà el primer d'una comunitat autònoma, i de nou, per quart any pugem el pressupost de la cooperació valenciana, estem molt junts, encara del 0,7, havia baixat molt, però per a fer-nos una idea serà el 63% del pressupost total de la meva conselleria. Presentem, senyor Alcaraz, els contertulis que ens acompanyen avui, Andrea Kuritov, politòloga, Javier Alfonso, València Plaza i Cristina Vázquez, periodista del País. Comença, Andrea. Bon dia, conseller. Jo volia preguntar-li, aprofitant que demà vindrà Daniel Innerarity, que ha teoritzat molt sobre la democràcia, el futur de la democràcia, i que s'ha parlat molt d'esta legislatura sobre la hipoteca reputacional, si creu que s'han assolit els objectius de regeneració democràtica que es marcaven a l'inici de la legislatura. Jo crec que hem avançat molt, molt, honestament. Jo crec que hem assolit el 100%. No, jo crec que aquests temes mai se pot assolir el 100%. Nosaltres, almenys en la nostra conselleria, que és una conselleria, com diria jo, molt reflexiva, diguem que hem d'estar sempre en l'avantguàrdia de moltes coses, en la frontera, en moltes coses, sempre que alcancem, assolim un objectiu, per exemple, en temes de transparència, per exemple, sempre plantegem un altre objectiu. Per això tenim també molts convenis en les universitats públiques i en algunes diputacions que permanentment estan incentivant en propostes, en idees, en coses d'aquestes. No? Crec que hem avançat molt. És a dir, la comunitat valenciana ja no és la comunitat de la corrupció. I això sembla que de vegades al Partit Popular li dol. No? És a dir, ja no es poden acusar d'això. I, per tant, diguem, estem en una situació en què som la comunitat, jo no vaig a dir exemplar, però sí, diguem, la comunitat que en molts casos lidera polítiques com la del Satan o la llei de lobbies, de la que no hem parlat, però que també va estar aprovada fa unes setmanes. Som l'única comunitat que té aquest tema. Per què? Pues perquè érem conscients de que teníem, per convicció ideològica, i també per convicció de que millorar la imatge del nostre poble, de la nostra comunitat, era radicalment fonamental. Ara bé, ens trobem en una situació política molt complexa. Daniel Innerarity, que protagonitzarà l'acte nostre de la conselleria del dia de la corrupció, l'explica molt bé. Estem en un país, en un món de perplexitats, i per tant, fer aquestes lluites quan passen mil coses cada dia que desanimen a la ciutadania, jo diria que els mateixos polítics davant de la política, doncs és complicat, evidentment, és complicat, és un repte, i és un repte complicat, esgotador moltes vegades, però molt engrescador també. Ara li llança la pregunta a Javier Alfonso. Sí, buenos días. Yo quería hacer una reflexión sobre si con los avances que se están haciendo, Satán, la ley de lobbies, la Consellería está avanzando en nuevas medidas, pero si no está descuidando, no tanto la Consellería, sino toda la Generalitat, lo que ya se ha hecho, y lo digo por experiencias propias que yo he transmitido a la Consellería, he transmitido a Sanidad, por ejemplo, en la normativa en tramitación, por ejemplo, que antes, cuando empezó los portales de transparencia, estaba toda la normativa colgada en tramitación, que es una herramienta muy útil para los periodistas, para los interesados en cualquier normativa, y ahora pues te encuentras con que hay consellerías que no cuelgan los borradores, no cuelgan los informes, no cuelgan las alegaciones, que es una herramienta, no es un tema de corrupción ni nada, es un tema de puro interés de la ciudadanía. Y a mí me da la sensación, yo he transmitido a las consellerías, cuando lo veo lo digo, y me da la impresión de que por dejadez, pues el primer impulso fue muy grande, pero luego, pues bueno, a ver, no sé si no hay responsables que se encarguen de esto, no hay incentivos, no hay
castigos. ¿Qué reflexión puede hacer sobre esto? Vamos a ver, hay materias que están en la ley o que las hemos ido desarrollando en el reglamento o en la propia práctica política, que a veces es verdad y que sufren como una especie de ciertos parones. Y eso se debe, más o menos hasta donde lo hemos podido detectar, a varias causas. Hay una causa en lo que tú planteas, y esto no es una excusa, no es una excusa, porque normalmente, efectivamente, en más de una ocasión, Valencia Plaza se ha dirigido a nosotros, yo diría, con impecable lealtad ciudadana para indicarnos que se detectaban algunos problemas y hemos tratado siempre de solucionarlos y de hablar el tema. En los últimos, yo diría, último año, todos hemos tenido una prisa enorme por acelerar procesos legislativos. De hecho, vamos a ser un gobierno radicalmente de récord en la aprobación de normas. Esto es muy importante. Yo últimamente lo que estoy diciendo es que esta es la legislatura de hacer leyes, la próxima el botánico la tiene que emplear en hacer cumplir las leyes. Y en este sentido, por un lado, esa aceleración legislativa es muy probable que incida en eso que tú dices y que, insisto, en que lo hemos, cuando lo dijiste, lo hemos mirado y vamos a tratar de ir hablando consellería por consellería. En la nueva ley se precisan mucho mejor los mecanismos y al mismo tiempo se refuerzan las unidades de cada consellería. Habrán personas dedicadas exclusivamente a hacer eficaz la transparencia. Esto, insisto, no es excusa. Y desde ya estamos trabajando en esos, y te rogaría que nuevos casos que descubráis nos lo hagáis llegar. Cristina Vázquez, és el teu torn. Bon dia, conseller. Bon dia. Porta ja 4 anys, no, al front d'una conselleria que és nova. No? És la primera vegada que el Consell València té una conselleria dedicada a la transparència. I jo només volia preguntar-li, perquè ja ha dit moltes coses, és amb qui s'ha barallat més, no? este mandat, no? Per a traure endavant les mesures o les lleis, no? Que tenen que veure en la transparència. Amb qui? Jo diria que en la inèrcia administrativa, que de vegades afecta polítics, a lo millor del meu mateix partit, o de l'oposició, moltes vegades poden ser alguns funcionaris, però jo preferís despersonalitzar-lo, diguem, no? És una inèrcia en la qual arriba esto de la transparència, polítiques d'integritat, que és una novetat. En este moment, per exemple, avui ja és una broma, però si recordeu fa 2 anys el terratrèmol que va provocar que publicàvem els regals, aquest problema s'ha acabat. Ja no han tingut cap problema. Suposo que ara vindrà algun company vostre a fer el reportatge de Nadal típic, a veure si m'han regalat torró o cava, i si és valencià o català. Ja està, o sigui, mentre estem ahí, meravellós que estem en aquest nivell. Publiquem les declaracions de béns anualment. Tot això no és fàcil de fer. De vegades tens que recordar-li a la gent. És aquesta inèrcia la que hem de derrotar. Però això no és un problema tan polític ni ideològic com un problema de la complexitat de l'administració, el que deia abans, que moltes vegades l'administració no està pensada per això. L'administració històrica està pensada per amagar, per guardar secrets. Però avui ho ha contat vostè tot així, tot el que s'ha anat sembrant en transparència. Moltíssimes gràcies, Manuel Alcaraz. A vosaltres, moltes gràcies.